6 recomanacions de llibres independentistes desacomplexats. Perquè ara amb les vacances és un bon moment per llegir, i si no tens vacances, també. Guarda't aquest reel perquè el necessitaràs. Comencem amb Estat Català i us porto aquestes dues propostes que conto com a una perquè crec que aquest ja està descatalogat i us serà una miqueta complicat. Tot i així, si el trobeu, és una molt bona adquisició. Comencem. Estat Català sota el franquisme, 1939-1968, per Fermí Rubiralta. I Estat Català 1922-2022, coordinat per Tomàs Callau, Frederic J. Porta, Marc Santa Susana i també el gran Fermí Rubiralta. Dos llibres fonamentals de l'editorial Base, on s'explica i es commemora aquest partit fundat per Macià, la seva trajectòria política, la resistència pel franquisme i el precedent que han generat per l'independentisme. Seguim per El complot del Garraf 1925, de Joan Creixell, editat per Dalmau Editor. Aquest llibre ens explica un dels capítols de l'independentisme dels anys 20 més durs, quan van intentar atemptar contra el fons 13 als túnels del Garraf. Però, a més, ens posa en context de com era l'independentisme durant la dictadura de Primo de Rivera. Tercera recomanació que, sense dubte, no us podeu perdre. El cap dels anys, d'Àlvar Valls, i editat per Edicions 1979. Un indispensable per mi i que s'ha convertit en un dels meus preferits. En aquest llibre hi trobareu les memòries d'un històric militant de l'independentisme on us explicarà dècades de compromís polític, exili i presó i com era ser un independentista durant el franquisme i la transició. Quarta recomanació, fem un viatge en el temps i arribem gairebé fins a l'actualitat. De fet, durant l'època del procés, i us porto La darrera paraula, de Toni Estrovell, i editat per Llibres del Segle. Aquest llibre és un dels que li tinc més amor, no només perquè és un moment que molts i moltes vam viure, sinó sobretot per com està escrit i pel que hi diu. Un relat profundament humà sobre els darrers anys del procés, la repressió política i l'exili. A través de les vivències dels represaliats ens explica el cos individual i col·lectiu de defensar democràticament la independència de Catalunya. Continuem amb aquesta proposta, La memòria de l'Esteve Albert. Un llibre que no sabia que existia, que vaig trobar per casualitat, però que necessitava i que ara us recomano moltíssim. La memòria de l'Esteve Albert, editat per Boriana Edicions i edició de Josep Puig. Aquest llibre us explica la història d'un independentista referent. Recupera la figura d'Esteve Albert i Corb, escriptor, activista cultural i destacat militant nacionalista català, destacant la seva trajectòria cultural, política i sempre amb el seu compromís amb la nació catalana. I per últim, però no menys important, Història de l'esquerra independentista, una gran obra, i no ho dic pel seu tamany i el seu pes, sinó pel seu contingut, coordinat per Carles Vinyes, amb pròleg de Blanca Serra i epíleg d'Anna Gabriel, editat per Tigre de Paper. És probablement l'obra més completa sobre aquest moviment polític. Repassa